Hola, bona nit a tots i a totes. Benvinguts a esta nova entrega setmanal d'aquest programa relacionat entre empreses i economia. I en principi volia donar-vos una xicoteta opinió sobre algo tan candent com és el tema de la inflació, que ara han relacionat directament en els tipus d'interès. Per a mi, i jo de vegades tampoc puc dir que sóc un experto, crec que en aquest cas no té ninguna relació. Continuar pujant els tipus d'interès, això no arregla en absolut que la llum estiga cara, perquè al final la gent ha de consumir exactament la llum, el gas i tot el que necessitem per estar en casa. Per tant, jo crec que és afegir una nova càrrega a la gent i per a mi no té ninguna raó ni té pressupost, ningú sosteniment. Però bueno, com anem a anar tratant aquest tema en diverses ocasions, pues després, esta setmana no, a la següent, tindrem els contertulis que ens diran també la seva opinió i entre tots anirem avançant. Com que has començat el curs, anem a tindre esta setmana una empresa que se dedica a l'educació, un tipus específic d'educació, però bueno, al final educació. I per tant, anem a saludar a la nostra invitada, que és Ruth. Bona nit, Ruth. Hola, bona nit. Què tal? Molt bé. Sí? Tu de quina població vens? D'Alberic. D'Alberic, bon poble, molt bon poble. Sí. Pues Ruth té una empresa que ha denominat Educamor i anem a conèixer què fa, perquè així també anirem adentrant-nos en el món de l'educació. Per què el nom d'Educamor? Perquè sempre he pensat que és molt important educar amb amor i així, pues, educació i amor, Educamor. Bueno, jo també tinc una novel·la que és Històries d'amor i desamor, així que tot va d'amores i tendreses. Molt bé. Sí que m'agradaria, per a començar, que me digueres breument com t'ha sorgit la idea d'esta empresa, d'esta organització, jo diria, millor, perquè vull dir, lo d'empresa queda un poquet seriós per a una organització que se dedica a l'educació. Jo crec que és més còmode per a tots l'organització. Com ha sorgit la idea? Va ser una idea personal. Sempre he pensat que en Alberic pues, és un poble que es preocupa per l'educació dels seus ciutadans. Aleshores vaig dir, tal volta és important un centre en la nostra localitat que tinga pues, varietats de serveis educatius. Ja. I en aquest cas pues, vaig arriscar. Jo és que Alberic el recorde sempre perquè anava a córrer aquestes carreres que se fan populars i la veritat és que quan aquelles pendents ja no me quedava relleu per acabar. Tu tens una varietat d'alumnes, perquè ara entrem en les activitats, vol dir que des de quina edat fins a quina edat poden les persones apropar-se a la teua organització? Normalment des dels 3 anys fins a... 14, 15? No, fins a majors. 20? 70, 80... Home, 70, 80 no, perquè si no anem els tres que estem així de contertulis i anem per allà. Sí, també. Molt bé. En quin personal o en quina organització de comptes per a la teua activitat? Pues nosaltres tenim un professor de reforç escolar i una professora nativa titulada, que ella és de Gales, procedent de Gales, i després estic jo com a pedagoga. Molt bé. Molt bé. Pues anem a entrar ja en els servicis que tu dones en l'organització, a grans rasgos, quines serien els que per a tu són més importants? Els serveis psicopedagògics, després està el servei de suport educatiu i després l'anglès, els tallers, hi ha varietat de serveis. Sí, diguem també que seria necessari també des d'aquest punt dir, encara que després ho tratarem més extensament, de l'assessoria familiar i escolar. No per a fer la declaració de la renda, sinó per a assessorar a les famílies, que jo crec que és un món no important. És importantíssim perquè jo suposo que un 90% de famílies tenen uns problemes específics i que moltes voltes quan se tracta
ayudar, pues suposa que tots són reacis a que ens ajuden, però jo crec que quasi tots ho necessitem. Exacte. Molt bé, n'hi ha també un altre aspecte que seria la reeducació. La reeducació pedagògica i de llenguatge, Sí, que va dirigida als alumnes que tinguen alguna dificultat d'aprenentatge, en aquest cas dislèxia Sí. o trastorns específics. sí, després entrarem. Perfecte. Vosaltres, diguem, seguiu algun mètode específic o, diguem, partiu dels vostres coneixements i aneu adaptant-los a la necessitat de cada alumne. Exactament, això últim. Nosaltres tenim el nostre mètode que pues, vegem més o menys conforme va a cada alumne i anem personalitzant. Estupendo. Molt bé. Ara entrarem en el cos, com havia dit abans. Tu ara, què tens d'història? Un any, 2 anys, 3? No... 5 anys. 5 anys ja. En Doncs ja 2017 tens obrirem. rodatge. Obrirem en 2017, en setembre. Molt bé. Bueno, després ha vingut la pandèmia que ho ha trencat tot. Sí. Per tant, bueno, anem a posar 3 anys sencers. A aquestes altures, si tingueres que parlar de la teua empresa d'ací 5 o 10 anys, quina és la teua idea? Com la veuries? Quina és el que em somiaries tu de la teua empresa? A veure, pues, no sol pensar molt en un futur, me dedique més a presentar el present, que ja tinc prou, però sí que m'agradaria que les coses anaren com fins ara. De moment jo crec que va tot bé, les famílies continuen confiant en els nostres serveis, en els nostres professionals, aleshores jo crec que com fins ara és... Molt bé, o sigui que tu el que Jo aspires estic és acostumada. al teu ritme i perfecte. Pues res, anem a entrar ja directament en les matèries que trateu, en els servicis que doneu i en principi anem a psicopedagògics, repassarem per damunt cognitius, a què se refereix exactament? L'atenció, la memòria, el llenguatge... Tornarem sobre aquests conceptes. Perfecte. Jo m'he dedicat algun temps a l'educació i a aquestes altures que ja no me dedique, n'hi ha un tema que me preocupa com a ciutadà més que com a professional i és que me dona la impressió de que en els centres en general, ara no estem parlant del teu, les institucions educatives es dediquen cada volta menys a educar. Vull dir, tu des de fora, ara no parlem de la teua organització, veus que això té algun punt o dius, Benjamín, estàs totalment equivocat? No, jo penso també que depèn del professional i depèn també de la institució, del col·legi, universitat, institut, depèn també de les famílies que tenen molt que veure. Moltes voltes també s'aixaca el problema al professional quan en realitat les famílies deuen de portar el seu granet d'arena. Sí, estic d'acord, sense entrar en polèmiques, que no és l'objecte, és conèixer la teua empresa, però n'hi ha una qüestió per a mi que és fonamental. Jo crec que estem fent, sobretot de l'educació superior, jo de la més primària i tot això conec menys, però de la superior jo crec que ens estem dedicant a fer grandes acadèmies d'aprenentatge, però que descuidem la part humana de l'estudiant. I per a mi és molt important. Importantíssim. Jo me dedicava a algo que era empresa, sobretot, i dins d'empresa coneixia les tècniques de qualitat més capdavanteres i totes, igual el just in time, que l'altre, que les de més allà, totes parlaven de 3 conceptes importantíssims: l'ordre, la neteja i l'educació dins de l'organització. O sigui que no te parlaven de que n'hi havia que produir molt o què tal. No, te diuen primer de tot, sigues educat, sigues limpio, net i sigues ordenat. Sí. I entonces me dona la impressió de que sí que és de veres que estem minusvalerant aquesta part, per això t'estava fent la reflexió, per la teua opinió no des del col·legi, sinó com a particular. Com a part general, claro. Sí. N'hi ha, dins del que has dit, 3 conceptes per a mi molt importants, que són la memòria, l'atenció,
l'atenció és molt important perquè és evident que si els estudiants no segueixen el que estàs dient o el que està dient un altre professor, poca cosa traiem. Sí que m'agradaria que aprofundires una miqueta en aquests conceptes. Sí que és important perquè actualment en el tema de les noves tecnologies, tablet, WhatsApp, molts dels nostres alumnes estan com un poc dispersos. Aleshores és important fer exercicis d'atenció per a que ells, evidentment, tenen que ficar un poc de la seva part i deixar de costar les tecnologies, els amics i tal, centrar-se en este procés tan important per a poder tindre un bon rendiment acadèmic. Sí, perquè n'hi ha un altre concepte relacionat que és la concentració. Exacte. A mi algunes voltes un estudiant me deia no, he estudiat 3 hores. Dic, m'estranya que hauràs estat davant del llibre, però estudiar és una altra qüestió. Entonces, vosaltres el que tracteu és de, entenc, reeducar a l'estudiant per a que puga... Exacte, facilitar i donar les ferramentes per a que puga tindre un aprenentatge eficaç. Perquè estudi realment. Molt bé. Pues, per a mi aquesta és una tasca molt important perquè quan se posen a estudiar i tot això, primer n'hi ha gent que no sap com estudiar i jo crec que vosaltres també en això li ajudeu. Sí, mitjançant també les tècniques d'estudi que si vol més avant li puc explicar. Sí, després tornarem sobre elles perquè sí que m'interessaria, perquè a més jo crec que en aquest punt que estàs començant el curs, tot el que puguem ajudar als pares i que seran, no crec que els alumnes se dediquen a veure aquest programa, però sí que m'agradaria que entrarem perquè són problemes reals. Després també tindríem la lectura i l'escriptura. Sí. Tenim un problema en l'escriptura perquè en la universitat arribava molta gent, després ens ho dirà Xavi, que tenia faltes a punta pala. Jo crec que també és perquè són famílies o són alumnes que no llegeixen el suficient, no és com... Clar, la lectura realment el que t'ensenya és l'ortografia sobretot, després l'expressió i tal. Aleshores, hi ha molta problemàtica perquè els alumnes cada volta llegeixen menys. Menys llibres, és com a més tablets, més llibres. Però tu no tens la impressió de que la televisió, el mòbil i la tablet estan enduent-se per darrere a totes les persones? Sí, sempre ho he pensat. I sempre he pensat que és molt important ficar límits. En les noves tecnologies no és gens mal que un cap de setmana el xiquet agafi la tablet i tal, però sí que quan és d'ús prolongat, a més, la falta d'atenció, el que estiguin més nerviosos, més irritables, fa que tinguin menys concentració i aleshores s'ho endú tot per davant. Jo en general, i és una reflexió generalista, veig cada volta més a la gent, vol dir, en tots els puestos pendent del mòbil permanentment i vol dir, per a ells el mòbil ja li s'ocupa el 50% del seu temps. Si posem que dormir porta un 40%, doncs ens quedem en poca vida. Exacte, en el 10%. Tu d'això què veus? Que pot arribar a ser algo perillós o...? Molt perillós. Les noves tecnologies poden ser molt perilloses. És més, inclús els pares moltes vegades no fan cas dels xiquets, dels fills, per estar pendent dels mòbils. És a dir, una cosa... Molt interessant, això. Sí, perquè hi ha voltes que els xiquets no volen que agafen els mòbils, però som els pares que tenen que prendre exemple d'això, donar exemple de que no podem estar tot el rato en les xarxes socials, noves tecnologies, tablet... És prou difícil. Sí que m'agradaria en això fer-te la pregunta perquè crec que eres la persona que pot tindre una major capacitat de respondre. Jo crec que la gent necessita un temps d'estar en la seva família sense que res li trenqui aquesta estança. I sí que me dona la impressió, a voltes els pares, vol dir, li posen a la televisió, jo ho he vist moltes vegades, als fills o a lo que siga, o als nets o a la que siga, com a fórmula de que no li emprenyen. Entonces, bueno, si ja li dones aquest menú, pues és evident que... Entonces, per mi és preocupant, no sé si tu... Sí, és molt preocupant, sempre ho he vist així. I ara que soc mare, encara més. I després els xiquets arriben i el primer que agarren és un mòbil i es comencen a jugar amb no sé quantes coses i també se'n van de... Estan sobreestimulats.
Sí, però en això no estem perdent, diguem, la família, el que és Totalment. la família, que és la família, amics i tota la varietat de persones que ens Clar, a rodegen. l'hora de sopar, per exemple, en els xiquets hi ha molts pares que estan en el mòbil, les xiques també, aleshores no hi ha comunicació entre la família. Jo sempre he pensat que mòbil i televisió dins de quan estigués dinant, sopant, desjunant, fora. Perquè A mi m'ha ensenyat sempre mon pare així. això pot ser l'inici de los trastornos que després mirarem més espai? Depèn, perquè hi ha altres que són ja Sí, de naixement. però- Hi ha altres que sí que és de veres que igual la concentració fa que el xiquet estigui més nerviós, tinga més dificultats a l'hora de prendre atenció a alguna cosa. Pot estar relacionat, sí. Després tenim un apartat que era el de reforç. Ahir Sí. què tracteu principalment? Nosaltres el reforç educatiu és fer els deures, preparar els exàmens i sobretot donar-los les ferramentes, les tècniques d'estudi per a que sàpiguen estudiar. O sigui, no memoritzar, sinó estudiar. Els grups són reduïts, per tant, això assegura que hi hagi una personalització en cada alumne. El professor no està en 15-20 alumnes, sinó està en 6 o 7 alumnes per a poder anar un per un per a veure el que necessita. I ahir de lo que he entès, en lo que he estat comentant amb tu, podríem entendre que ahir n'hi ha un apartat dedicat també a la concentració per a que estiguen, vull dir, centrats en el que fan i no dispersos en altres Exacte. activitats. I tenen també hàbits d'estudi, el temps, controlar el temps, menys temps en pantalles, més temps llegint, estudiant i veure de quina manera. Perquè el fracàs escolar per a tu a on naix, en general? El fracàs escolar, per a mi, no podria dir d'on naix d'una rama, perquè també hi ha xiquets Sempre n'hi haurà diverses branques. Sempre hi ha xiquets, per exemple, que hi ha xiquets amb dislèxia que els professors tarden a veure-ho, els pares també, i no són xiquets que no tinguen, que tinguen poques ganes d'estudiar, sinó que tenen un problema, una dificultat. Aleshores, clar, la motivació baixa i tenen baix rendiment acadèmic, no tots, però molts d'ells sí. Aleshores, també té molt que veure la família. Si els pares es preocupen per l'educació dels seus fills, evidentment també tenen unes pautes, uns límits a l'hora del que sí i el que no, pues, evidentment fa molt. Si són pares que es despreocupen, els fills no tenen que tindre una guia, un exemple de pares. Bueno, en estos casos, si arriben a un profesional y entenen que necesiten la ayuda de un profesional, ya es un gran pas, entenc jo. Exacte, ja és acceptar que passa alguna cosa o que el xic necessita algun tipus d'ajuda, per això pues, I que estan dispostos a enmendar el camí per on van. Exacte. La majoria de les famílies que venen al centre, que són prou, jo veig molta implicació. Veig que els pares estan implicats, que els pares estem sempre constantment en contacte amb les famílies, també en els centres educatius, en aquest cas els col·legis, els instituts. Jo veig prou implicació. Clar, en el moment que tu ja estàs anant a un centre, ja estàs volent ajudar un poc al teu fill o filla. Esta és una pregunta un poquet vidriosa, Però bueno, de tot que n'hi haurà en la vinya del senyor Ruth. I sempre, pues, si no et és còmoda la pregunta, pues, dius que preferixes no contestar. Paso palabra, ¿no? Pasa palabra i ja està. Vull dir, habitualment en els professors dels xiquets, els que van habitualment al col·legi i a les institucions a les quals vagin, vull dir, es trobeu col·laboradors o es trobeu una miqueta puntillosos i difícils? A veure, hi ha de tot. Sí que és de veres que jo estic en contacte en els centres educatius tant d'Alberí com de pobles del voltant. La majoria formem un equip. Està la família, el gabinet d'orientació o els professors tutors i després nosaltres com a centre privat. Sí que és de veres que hi ha algun professor o algun professional que potser o no té temps o vol anar més ràpid, però la majoria, en la seva gran majoria, sí que és de veres que ens faciliten molt la feina. Pues això és una gran notícia, perquè habitualment sempre que n'hi ha per ahí gent que un poquet trata de
de clavar-se pel mig de bona fe i tal, però que de l'altra part de vegades no rep aquesta sensació i trata de justificar que no. A continuació teníem una sèrie d'activitats que vosaltres desenvolupeu també, que serien les interdisciplinars. I ahí què podríem enquadrar com a grans epígrafes? Pues ahí jo recalcaria la reeducació pedagògica i del llenguatge. La pedagògica, què vols dir exactament? Normalment ho fiquem junt, més que res perquè són xiquets que potser tenen un diagnòstic o tenen alguna dificultat, en aquest cas la dislèxia o un trastorn específic en el que necessita una sessió individualitzada per a ell. És a dir, en aquest cas, si és un xiquet que té problemes d'atenció, directament proporcionar les ferramentes per a que pugui millorar. Hi ha xiquets que tenen problemes en les habilitats socials que també treballem un poc les principals habilitats socials per a tindre un bon progrés. I sobretot també el tema de la comunicació i del llenguatge. Hi ha xiquets que tenen dificultat a l'hora d'entendre les ironies, les frases fetes. Són xiquets que es costa un poquet en aquest aspecte i estem per ajudar-los i per a... Bueno, xiquets i majors, perquè jo a voltes emplee la ironia i a voltes m'he trobat que l'altra persona troba que no és ironia i que li ho he dit de veres i entonces ja me toca Això depèn també disculpes. Jo parlo en aquest cas dels xiquets, també xiquets i adolescents inclús. Jo tinc alumnes que tenen 21 o 22, inclús he tingut un xiquet que tenia la meva edat. Jo dic xiquet, però no és xiquet, és ja un adult. Perquè n'hi ha una altra qüestió relacionada en el que abans estaven parlant. Ara s'ha creat un llenguatge de mínims, per dir-ho d'alguna forma, de que en una paraula has clavat dins una oració i, evidentment, vull dir que jo crec que estem creant una generació que serà molt difícil, primer, que s'entenguen entre ells d'ací uns anys i que s'entenguen amb nosaltres, perquè, clar, jo aquest llenguatge no el sé. I, clar, a voltes veus a la gent i per escriure-te no sé què cosa te posa una K, una P i no sé què, i per ells és ja una expressió impressionant. Vols dir de generació, no? Diferència entre generacions. Sí, però que si... això per una banda de generació, però després entre ells, perquè potser entre un grup tenen unes paraules fetes i entre altres... Clar, passa com ara en una comunitat autònoma i una altra, quan volen parlar entre ells diuen, i ara com parlem? Exacte, això sí. Entonces, no sé si este tema, vol dir, se trobeu problemes d'expressió, de que la gent sàpiga expressar-se adequadament. Normalment els alumnes que tenim no és en aquest cas per aquesta rama, però sí són xiquets que tenen un diagnòstic i tenen una dificultat o un retard maduratiu pel que fa que tinga aquesta dificultat. No crec que siga per la manera de parlar, sinó que tenen problemes de comunicació, inclús xiquetes de 13-14 anys que pel que siga no s'expressen bé, però no crec que... No tinc alumnes que siga d'aquesta manera. Ja. No, és que a mi me va donar fa 12 mesos a pensar, perquè n'hi havia una cumbre d'estes que n'hi ha ara importants, de catalans i de bascos, i jo dic, aquesta gent ara com se pot entendre, perquè clar, cada un... Però bueno, això és qüestió política que no vindré. Bueno, jo havia anotat uns problemes que sí que m'agradaria que aprofundiren una miqueta. Havia anotat el TDA, no sé si és algo que he expressat bé o mal. Sí. Està ben expressat? Sí, és un TDA, per exemple, el dèficit d'atenció i hiperactivitat, o dèficit d'atenció sense hiperactivitat, depèn. També xiquets que tenen aquesta dificultat i els ajudem per a... Intentem, família, col·le i centre, veure les ferramentes necessàries per a que al xiquet li funcioni, les tècniques que... Perquè, clar, cada xiquet és un món. No perquè tingués un diagnòstic hi ha que tractar d'aquesta manera a aquest xiquet. Cada xiquet és un món, hi ha xiquets que tenen el mateix diagnòstic però tenen personalitats totalment diferents. Aleshores hi ha que conèixer a la persona, conèixer a la família i ahir ja el tractament que se vaig a posar siga personalitzat. Perquè, diguem que
si posem una mitja ponderada, jo com a mig economista m'agrada sempre fer mitges ponderades i això pues, és odiós perquè la mitja ponderada és tot i no és res. Clar. Però vull dir, l'abans d'esta gent, una volta que es comenceu a treballar de 1 a 10, una mitja ponderada, vull dir, quina puntuació li podríem posar cada any? Depèn de xiquets. Sí, però fem una mitja per... Hi ha xiquet que evoluciona molt bé, hi ha xiquet que potser el costa un poquet més, hi ha xiquet que s'estanca als 2-3 anys, però jo crec que això és un procés molt, molt llarg i que si la família està també, perquè hi ha també família que potser pot dir el deixe en el centre i després jo ja me'n despreocupe. No, perquè té que ser un treball conjunt. Aleshores, normalment els xiquets poden evolucionar prou bé. També depèn del diagnòstic o de la dificultat d'aprenentatge que tinguin. Ja. Perquè, clar, això és també Però molt sí que, del neuropediatre. per arriscar-nos una miqueta, Ruth, Sí. que a mi m'agrada el risc. Va. Si posem 10 xiquets i posem un període de 7 anys, Sí. podem dir que d'eixos 10 xiquets, 8 tenen un avanç notori i que vol dir que és palpable Sí. l'evolució. La majoria sí. 8 sobre La 10, majoria el sí. 80%. Pues, jo crec que és arriscar molt, però sí ficaria 60-70 sí. Estupendo. Perquè, i és molt important, ja t'he dit, és molt important que tant la família com el centre i el col·le estiguen tots treballant en equip. No poden cadascú treballar dispers perquè al final treballen per al xiquet. Entonces, se té que notar i se desenvolupament se té que notar. Dins d'aquest tractament de problemes havia notat també la maduració. Això vol dir, en el vostre llenguatge, què vol dir exactament? Perquè, bueno, maduració, tots madurem a un ritme també i alguns no arribem a madurar mai, però vull dir, dins de la vostra experiència, a què Sí, se hi ha referia? xiquets, clar, això és més de neuropediatria. Hi ha xiquets que, pel que siga, no tenen un diagnòstic, és a dir, no et diuen el teu fill o la teua filla té això. No es sap realment d'on ve aquesta dificultat que puga tindre de naixement o el que siga, aleshores es diu com que té un retard maduratiu. És a dir, no va a la seva edat cronològica. Si és un xiquet de 3 o 4 anys, doncs probablement se'l diu un retard maduratiu quan no fa el que normalment té que fer un xiquet de 3 o 4 anys. Igual com a l'any, any i mig ja té que saber caminar. Hi ha xiquets que comencen a caminar als 3 anys. Això ja és un retard maduratiu. Però no es sap d'on ve, hi ha voltes que sí, és com un diagnòstic que es diu sense saber realment. Jo crec que passa en tots els ordres de la vida. Jo que els arbres, soc una enamorada dels arbres, n'hi ha un arbre que va a tota pastilla i l'altre el poses al costat i va molt més tranquil i molt més espai. Exacte, per això cada xiquet és un món. També n'hi ha que deixar que vol dir que cada un vagi al ritme que pot. Sí, el que passa és que quan es passa certa edat, per exemple, quan un xiquet en 3-4 anys no pronuncia alguna paraula sols sos, ja hi ha una dificultat. És a dir, ja té que anar a un especialista, en aquest cas un neuropediatre, que faci les proves pertinents aleshores per a poder tractar aquest xiquet, perquè clar, cada xiquet és un ritme, però en 10-15 anys el xiquet té que saber parlar, la majoria... Situeu exactament en el punt de que n'hi ha que es començar a treballar per a millorar això. Per davant, per davall, però vulguis que no, hi ha que tindre un baremo. Exacte. Molt bé. Havien deixat ahir un capítol que jo crec que és molt interessant i molt important, que és el tema d'hàbit social, ho havien anomenat, però no havien entrat a analitzar què n'hi ha dins. Què tenim dins d'hàbits socials? Habilitats socials, normalment nosaltres treballem per grup, perquè són xiquets que potser tenen problemes a l'hora de relacionar-se amb altres xiquets, d'iniciar una conversa, de resoldre algun conflicte, per exemple, en el tema de, no sé, a l'hora d'iniciar una conversa, per exemple, hi ha xiquets molt retraguts, que tenen algun tipus de dificultat, aleshores treballem un poc això. O, per exemple, el tema de l'empatia, que també és important que tots els xiquets tinguin empatia, que és molt important per a saber què és el que sent l'altra persona o què sentiria jo si l'altra persona em fera això, i treballem un poc conjuntament en aquests xiquets.
aquest tema. Quan es vegem des de fora, la idea que tenim tots quan ens mirem en els patis de col·legis que passem per ahir de quan en quan, tots vegem que n'hi ha una gran algarabia, que n'hi ha molta alegria, que n'hi ha crits, però tot en positiu. Això després, en la realitat, és veritat tot o n'hi ha una influència del recreo, per dir-ho d'alguna forma, que és el que provoca que estiguen feliços en aquest moment i que després a lo millor no siguen tant. A veure, és que els xiquets tenen, en molt poc són feliços. Aleshores, si estan Bueno, ara jo escolte a nebots ja d'estos que tenen 5 anys i demanen la leche, eh? Bueno, igual perquè se li donen moltes coses. També és el síndrome del xiquet hiperregalat, és a dir, quan més coses tenen, més van a demanar. Jo veig a xiquets que tenen menys recursos, o els pares tenen més recursos, i són molt més feliços que xiquets que els pares van molt bé econòmicament i tenen de tot. O sigui, molta riquea, però pobra riquea en el cor. Jo crec que va ser l'any passat, i no sé en quin puesto exactament, recorde que n'hi havia tal avalanxa de joguets que me'n vaig assustar. Dic, però esta persona ara, què és el que pot... Perquè després venen les comunions, que jo també és una qüestió que sincerament no entenc ja a aquestes altures què vol dir això, perquè se suposa que molts xiquets, o jo veig que molts xiquets les importa un pepino la comunió, ni el Cristo, ni la leche, no les importa què n'hi ha de regals. Entonces ahí aprofiten per demanar-ho tot, vull dir, el caos. I jo he vist algunes voltes i dic, bueno, primer això, per què? Perquè no pots jugar en tot això impossible, per molt avançat. I és evident que si juga en tot això, la vida s'acaba ahí perquè no té temps físic per una altra cosa. Clar, no se passa temps en família, està hiperestimulat, hiperregalat, i aleshores sempre va demanar més perquè ara li pots comprar una tablet d'última generació, una bicicleta, un patinet. I sí que és de veres que, clar, ja que a xiquets arriba l'època de Nadal, tindré els seus regalets, sempre ha sigut tradició, però clar, jo quan veig tanta aglomeració de regals, jo per als meus fills, i ne tinc 3, no vull que això. És més, jo sempre pense que és molt important saber el seu... punt. Exacte, el puntet per a aquests xiquets. Igual moltes voltes molts pares fan regals en la comunió o els tios i tal, i és això, els xiquets no tenen il·lusió per el que és la fe o la religió, realment tenen il·lusió per estar molt regalats. Però bueno, això és qüestió de famílies... És que jo crec que ahí també se produeix un fenomen que és el tema de la competència entre familiars, perquè és evident que després el tio que li regala una cosa de la tablet o la bicicleta o tal, ja té un puesto en el cor molt millor que l'altre que li ha regalat un juego de la oca. Entonces, vol dir que totes aquestes coses jo crec que estem entrant en humanitat en aquest aspecte. Sí, i no crec que siga beneficiós per xiquet. No, jo sempre he pensat, a més en el blog que tinc de Diari d'una mama pedagoga, jo el que faig és reflexionar un poc sobre això, sobre què és el que més importa en Nadal per al teu fill. Importes tu, o sigui, la teua atenció, el teu amor, els teus abraços, els xocs en família, les pel·lícules en família, que abans jo recorde que els divendres anàvem al videoclub, anàvem amb mon pare, agafava una pel·li i fèiem això, sessió de palomites, clar, una festa. Ara, avui en dia, cada xiquet està en el seu mòbil en el sofà, els membres de la família ni es comuniquen. Jo crec que és sempre tot en la seva justa medida. Molt bé, doncs passem a l'última part del programa i, com és normal, aquesta part és genèrica i se diu altres, que ahí cap tot el que vulguem. I l'altres, per mi, té també una importància gran. Jo estava llegint l'altre dia un article d'estos que ixen els diumenges, perquè jo sols llegis la premsa els diumenges, i me va assustar que de cada 100 parelles que es casen no arriben més d'un 35% als 5 anys casats.
quan entres un poquet en aquestes coses, pues, evidentment, és evident que veus, diguem que moltes vegades l'últim que se queda en importància és el xiquet, i això a mi personalment no me preocupa, me superpreocupa. Sí. Perquè n'hi ha inclús vegades que veus que el xiquet és un motiu més de discussió, entonces le claves ja en un puesto. En esta part tenim els problemes familiars que n'hi ha, el problema del divorci, que és específic, i ahir les famílies fins a quin punt es deixen aconsellar, perquè jo crec que ahir moltes voltes el que fa cadascú és que se parapeta en el seu castell i aquí nos la den totes. Sí, realment les famílies que estan divorciades que acudixen als centres perquè ja tenen clar que volen ajudar el seu fill. És a dir, actualment el divorci és un tema d'actualitat. Tu no tens que estar en una persona que ni vols o te causa problemes o al revés, o a la inversa. Però sí que és de veres que el xiquet és el que primer paga el pato de tot. El xiquet i el pis, i la hipoteca. Bueno, jo parlo del xiquet perquè sí que és de veres que moltes vegades venen al centre pares, o en aquest cas la mare o el pare del xiquet que ha sofrit farà poc el divorci dels seus pares i necessiten com una ajuda per entendre que el xiquet es sent mal o no entén el problema i hi ha que fer-li entendre que al xiquet que és una situació normal, que el papà segui sent el papà, la mamà segui sent la mamà i al final hi ha que reconduir aquesta situació, que no és que s'hagi destrossat la família no s'ha destrossat, continueu sent família però el papà i la mamà han pres camins per separats. Clar, moltes vegades no passa això. Aleshores el xiquet és el primer que té el problema. Bueno, jo vaig a ser un poquet cruel en defensa dels xiquets. Jo crec que no n'hi ha una família, ja n'hi ha dues famílies. Hi ha dues famílies, però continua sent una família. Si el pare i la mare fiquen del seu... Sí, però jo crec que si no és un caràcter nòrdic d'allí de Dinamarca o per ahí, és molt difícil que això vagi. Bé, això sí, hi ha persones que sí, jo sempre pense que el matrimoni no té res a veure, o sigui, que és els pares i el matrimoni hi ha que separar-ho. Tu el teu matrimoni no funciona, però tu continues sent el pare dels meus fills o tu continues sent la mare dels meus fills. És a dir, per respecte i per... Hi ha voltes que és difícil, però tu tens que pensar que hi ha una, dos, tres criatures que no tenen res a veure, que es feren des de l'amor i tenen que continuar igual. No tenen que veure discussions, tu m'has fet això, o ves si dis-li a ta mare l'altre. Crec que això perjudica molt al xiquet i l'autoestima del xiquet. Jo crec que un percentatge alt, i vol dir, no sé si estic encertat, va directe al jutge. I a partir d'ahí es comença ja tota la lluita per el pis i per totes les qüestions, i això és una qüestió que el que tu dius, i si la gent recurrira, diguem, als professionals, segurament seria una meravella perquè s'evitarien més problemes i sobretot s'evitaria el fer mal a un xiquet que això no té preu. Exacte, i que després tenen molts problemes d'autoestima quan són més majors, o inclús agafen com un poc de... són més reacis al pare o a la mare perquè una família parla de l'altra. Aleshores, realment, perquè tu vulguis fer mal a l'altra persona, no tens que clavar el teu fill. Tu tens la teua vida, ja t'has separat d'aquesta persona, que és el que tu volies, i ja està. Jo crec que el xiquet sempre té que estar al marge. Aleshores, en l'assessorament familiar, en aquest cas, per al xiquet, en el tema del divorç, no ens centrem en la parella. La parella ja s'ha trencat i jo no soc psicòloga per a poder arreglar problemes de parella, però sí que és de veres que ens centrem en el xiquet per a que ho passi el menys mal possible. Molt bé, estaríem així xerrant 3 o 4 hores. Jo em proposo quedar-te cara a final d'any perquè n'hi ha dins de tot el que estàs treballant, que n'hi ha conceptes que són més importants i caldria que
tornaren a repassar-se alguns i a entrar perquè han sorgit nous models de família, que bueno, és evident que tots ho agarrem com que és algo natural i tot això, però jo percebis que per baix de tota la naturalitat després n'hi ha situacions que pot ser que, vull dir, no siguin tan acceptades per una determinada part de la població i tot això genera crispació. També n'hi ha que dir en tota claritat que n'hi ha una sèrie de tendències polítiques que estan, vull dir, exaltant tots aquests problemes i posant-los en primera pàgina. I per tant, jo crec que tot això caldria tractar-ho amb més deteniment i, si te pareix, cara al mes de desembre, un dia que tingues un ratet, tornem a xerrar sobre tot això. Espero que hagis estat còmode amb nosaltres. Molt còmode. Jo crec que ens hem ensenyat, jo i els espectadors, sobre coses que van passant ahir que són molt importants i que moltes voltes queden fora de lo que és el coneixement col·lectiu i que hauríem també tractar-lo. I és també una organització, vull dir, que és una empresa que se dedica a treballar educació i problemes educatius. I per tant t'agraïm tot, Ruth. Moltes gràcies. I si deixes esta casa, per quan vulguis, jo te cridaré i a veure si podem veure-nos altra volta. Moltes gràcies a tu. Igualment. Passem a publicitat i ara després tornem en el col·loqui en els nostres col·laboradors. Moltes gràcies. Fins ara. Hola de nou. Tornem a la segona part d'aquest programa, que és el col·loqui. En el dia d'avui, com sabeu, es tracta de l'educació. Es comença un nou curs i se porta el curs una part importantíssima del pressupost de la nació i anem a entrar un poquet a veure les qüestions que estan fent-se bé, al nostre pareixer, les que estan fent-se menys bé, i analitzar què està passant en aquest món que té tanta importància. És evident que no arribarem al detall de la majoria de les coses perquè no tenim el temps suficient, però jo crec que ho deixarem enfocat i en una altra ocasió que tornem ja ens dedicarem a un aspecte concret per a veure, vull dir, a on van els diners de l'educació. Aleshores, estem, com sempre, en Xavi. Què tal, Xavi? Bona nit. Bona nit. Què tal? Molt bé. Sí, les vacacions han anat correctes? Bueno, jo tinc unes vacacions perpètues, amb la qual cosa van bé, no me queixe. Estupendo. També contem en Enrique. ¿Qué tal, Enrique? ¿Cómo estás? Buenas noches. Pues ¿sí? Muy bien, perfecto. Después del periplo de las vacaciones, que creas que no bajamos el ritmo, aunque Javier diga que lleva mucho tiempo de vacaciones, pero Javier es activo, lee, escucha, hace radio, hace de todo. Y bueno, parece que los meses de verano son mucho más relajados y la verdad, pues bueno, ahora empezamos ya el curso escolar. Bueno, jo el que volia des d'este programa felicitar al compañero Enrique perquè li han fet abuelo i això sempre és una bona notícia, ¿no, Enrique? Hombre, pues sí, la verdad es que vuelves a ilusionarte un poco. Yo creo que en todas las casas debería haber un niño, un bebé, un niño pequeño. Debería siempre existir uno porque hasta los padres, y en este caso como abuelo, pues vuelves a vivir una juventud casi y vives una nueva ilusión. I d'ací 4 dies a portar-lo a l'escola. Hombre, claro, eso... Molt bé, doncs anem directes a enfocar els problemes de l'educació actuals. Abans estagueren en Ruth, en Educamor, i veiem una part d'aquests problemes des de la part de vista professional, de solventar determinats problemes, i ara anem a la generalitat dels problemes. Per a tu, Xavi, quins problemes veus en l'educació d'avui en dia que te causen més preocupació? Bé, jo crec que la xica que ha vingut a des, la de l'empresa d'Educamor... Ruth, sí. Pues ha dit unes coses molt ben certes, no? És a dir, que
Han passat d'una societat lectora a una societat espectadora. La gent ja no escriu, entre altres, jo mateixa cada vegada escric menys, perquè el meu ordenador és que li parles i m'ho escriu. A més, una velocitat que no crec que n'hi hagi mecanògrafes que siguin capaços d'això. Després, la influència de tots els mitjans audiovisuals, les relacions interpersonals se trenquen i jo crec que n'hi ha un canvi tan important, és un vot a no se sap a on que ha pres la humanitat i que devien de la gent com ella, com Ruth, i que se dediqui a aquestes coses, veure quines són les alternatives, perquè li falta molt, i a més és increïble, tornant al punt de vista de l'economia, que és lo d'estrès que estem així, és que n'hi ha un mercat laboral que està desatès, és a dir, que increïblement hi ha molt de parat i al mateix temps falten llocs de treball en un muntó de rames de l'activitat. Per exemple, instal·ladors de plaques solars i tot el tema d'economia d'energies renovables, per exemple, en programació, aquells que tinguen, simplement que t'hagis equivocat de carrera fa que cobres 20.000 euros a cobrar-ne més de 50.000, però aquests són els nivells, que agarren gent de grau com si foren diplomats o llicenciats, perquè fa falta moltíssima gent. I, sin embargo, veus com les entitats que són les que devien d'educar, per exemple, la formació, els centres de formació de grau mig i totes aquestes coses, que no canvien, que n'hi ha una inèrcia de la burocràcia i segueixen donant les mateixes coses i no n'hi ha alternatives, segueixen formant que si gent administrativa, que si no sé què, cambrers i tot això, que faran falta segurament, però que s'obliden perfectament. Un altre problema, avui ha estat molt claríssim que el que domina la intel·ligència artificial pot ser l'amo del món, i així no conec en tota la zona, i no sé si en la Universitat Politècnica serà l'únic lloc on pot haver alguna cosa que toque este tema de la baralla educativa. I jo, la veritat és que alguna cosa tindrem que fer i no poquet. I són els nostres dirigents, el que no sé si estaran preparats per a lo que ve. Bueno, jo crec que seran els nostres dirigents i nosaltres també, perquè vol dir, al final els dirigents hauran de fer el que diguem nosaltres. Però aquest és un altre problema que tocarem després. Enrique, tu, a nivell general, com estàs veient ara l'educació? La educación, pues como bien hemos comentado anteriormente, realmente desde Ruth y eso, pues bueno, el paso a las nuevas tecnologías es bueno, como bien ha dicho Javier, pero han de tener un uso correcto. Es decir, sí que es cierto que la educación hay que empezarla desde abajo, desde que son niños de 3 años. Ruth decía que empezaba a trabajar ya con niños de 3 años, algunos con problemas, otros sin problemas. Simplemente es importante enseñarlos a estudiar, importantísimo. Muchas veces los centros educativos, debido a la masificación en las aulas, porque los ratios de los alumnos superan a veces 25 o 30 alumnos, eso con niños que necesitan, cuando son más mayores se puede llevar mucho más. Es como en la universidad, sabes que en las aulas magnas caben 200 alumnos, 300 alumnos, no hace falta. Pero sí, cuando se inicia la educación, que pueda estar muy focalizada con las personas. Creo que se debería hacer un gran esfuerzo por parte de la Administración. Centros como estos deberían estar casi hasta concertados con la Administración para cuando se detecta esos niños que tienen problemas, poderlos, porque hay que enseñarles a aprender. Yo cuando oigo un chaval con 13 o 14 años que sus padres dicen es que el meu fill no vol estudiar, bueno, va a matarlo. Es que no sé si al niño o a los padres por consentir eso. Es decir, debemos de educarlos, debemos de formarlos que aprendan a estudiar, a sacarle al tiempo de estudio que sea efectivo, que es como antes comentaba, pasar 3 horas delante de un libro, y sobre todo que tengan vocación, y que en un momento determinado dentro del ciclo de estudios habrá un momento que se tendrá que empezar a especializar. Como bien ha dicho, hay gente, pues oye, que han ido a escuelas de formación profesional, Javier, que hoy en día son unos técnicos y luego han saltado a estudios superiores y son hasta licenciados, me refiero, o son referentes. Yo opino que es un trabajo que, bueno, queda muy bien. Espero que la gente,
porque esa es la otra, que centros como el de Ruth lo vean como un centro de ayuda especializado en una determinada función y que no lo vean como un centro donde van niños con dificultades, porque los niños son muy crueles, los propios colegios, y luego tienen una serie de problemas tremendos. Pero vuelvo a decir, creo que lo más importante sería, primero que todo, enseñarlos a estudiar. Luego habéis hablado de temas de escritura y tal. Bueno, yo recuerdo que en mi época a mí se me centralizaron mucho, yo escribía muy mal, tenía una letra muy fea y bueno, aprendí. Tanto empecé a escribir bien y a trabajar la letra de molde, que yo en la universidad lo que hacía es que tomaba los apuntes, los hacía con letra de molde, me iba a la fotocopiadora y los vendía. Y con eso me sacaba algunas cervezas y tal, porque tenía que ser legible. Yo tenía que escribir, que eso es lo que no he entendido yo nunca, que una persona escriba y que piense que escribe para él. Tiene que pensar que tiene que poderlo leer un tercero. Muy bien. Y entonces, bueno... pero hay gente que escribe y tal, y lee y tal, y dice, sí, y ahora me das el apunte que tienes tú, y si yo no lo entiendo, es válido para ti, pero no para un tercero. Bueno, centrant el programa, jo crec que n'hi ha, diguem, un marco que hem de repassar. Jo crec que el que és el concepte ample d'educació se composa de ser educat, que és un concepte diferent d'educació, acostumar-se a la convivència, perquè, vull dir, és igual que una família, al final ha de conviure, i si no conviu tenim un problema seri. I després tenim també que alcançar coneixements, però no com un destino final, perquè el coneixement és un destí intermig per a, vol dir, aprendre a treure coneixements, que és el que donen els estudis, que és saber com puc arribar a un coneixement específic. I després una paraula, per a mi, fonamental, que és el respecte. El respecte, que jo crec que ja no és un tema específic de l'escola, però sí que hauria sentar-se en l'escola, en les diferents escoles o en els diferents graus, inclús jo diria dins de la universitat. I aquest concepte jo crec que està molt lligat de lo que conec als països nòrdics en general i no té una gran rellevància en els països com el nostre. Xavi, sobretot això, tu que has sigut professor universitari, què és el que te pareix d'aquest raonament que t'he sentit i que no? Bueno, evidentment s'ha perdut el tractar els professors sobretot en les escoles, els mestres, que era d'un fulano, doña Mengana, que es parlaven de vostè, i avui ja és una cosa possiblement massa de tipus amic, tirant de compadreo, correcte, aquesta seria una paraula, tirant amigatxo, no? I això no és bo, té que haver un respecte perquè respecten després les autoritats i perquè això comenci a funcionar i no siga una anarquia loca, perquè d'alguna manera també, no és que això sigui generalitzat, però es veu ahir. Després tenim també gent, un altre dels problemes que veig jo, que tinc també amigues i amics que són del sector de l'educació i els companys de la universitat, que es veig no tan freqüentment com abans, però es veig, és que hem tingut una immigració molt gran i que passen de curs en curs i es dona igual. O sigui, pareix que l'opinió meva segurament estarà mal fundada, és que com eixíem mal en els rànquings perquè teníem més suspensos, que d'això, de manera de solucionar això, aprovem a tots. I els aprovats generals no són una bona cosa, perquè si no n'hi ha un control de la progressió de l'educació i de l'adquisició de coneixements, doncs entonces ix uno titulat en la universitat i no sap fer ni la ONU Canut. I això mal anem. Mal anem perquè imaginem-nos un metge que no sàpia ni si té tosferina o té el Covid o s'ha trencat un dit de la mà, no ho sabem. I entonces, i no tinc un economista que fa els números al revés i que con les restes no sàpia ni lo que és una moneda ni res d'això y bueno, pues un desastre. Pero eso es, creo yo, Javier, que cuando se detectan las carencias, que sí que es verdad que los resultados se buscan los resultados políticos o lo que sea,
no se toma ningún tipo de medida o de acción. Por eso digo, antes decía, desde el chaval a los 3 años, si lo detectas hay que intentar focalizarlo, hacerlo. Yo creo que es básico, es que todo lo que hagamos al principio, seguramente de los 3 a los 10 años, vamos a crear los cimientos de lo que puede ser un futuro para el chaval, ¿no? Podrá acometer cualquier cosa que se proponga, porque tiene los cimientos suficientes. Y luego lo que hay que intentar, como decía antes, eso de que la gente dice, no, es que no quiere estudiar. ¿Cómo que no quieres estudiar? Falta vocaciones a las cosas, me refiero. Es que a mí me gusta pintar, pues voy a intentar que seas el mejor. A mí es que me gustan los motores, me gustan las carreras de moto. Oye, especialízate en un motor, en un motor preparado para la competición, trabájalo, estúdialo, que se enamoren de su profesión. Yo te he visto a ti trabajar, Javier, y eres de los que has disfrutado, Benjamín también en la economía. Ruth hablaba de su profesión de una manera orgullosa, es decir, veíamos la vocación que tenía por la enseñanza, por aplicar. Eso hemos de luchar, yo creo que debemos de empezar desde abajo, desde muy abajo, para que intentar, no es que tengas que reconducirlo, pero sí darle un abanico a ese estudiante para que luego tenga vocación por algo y que el día del mañana sean útiles, porque bueno, es que el camarero necesita formación. Es que el camarero, por ejemplo, aquí en Alcira, sabes que existe una agencia IDEA, han hecho una escuela de hostelería. Yo estuve ahora cosa de 2 meses en una comida que organizó el ayuntamiento y eran chavalitos, les veía con ciertas carencias, pero estaban allí para aprender. Querían estar en la hostelería, que si se ponían la servilleta de una manera, te explicaban cómo habían hecho el plato. Todo eso es lo que tiene que conseguir la administración, como sea. Y aquellos chavales no hay que apartarlos ni hay que abandonarlos. Centros como el de Ruth, por ejemplo, a lo mejor hay que hacerlos concertados. De momento Ruth, pues bueno, va cogiendo y además es un trabajo, como bien ha dicho. Hay padres que a lo mejor lo llevan para ver si tú se lo solucionas. No, es una pieza fundamental de el centro, todo. Ahí hi ha una qüestió que realment n'hi ha que traure ja també, perquè jo que me manejo en molts ambients, n'hi ha un problema que en determinades fases dels estudis se donen, que són les agressions dels alumnes als professors. Possiblement ahir siga un problema que tinga 40 pates, però al final n'hi ha professors que s'agarren la baixa perquè han tingut un problema greu i aquesta és una qüestió que està sumant ja, però si anem a la sanitat, jo fa 6 mesos o per ahir estava llegint les denúncies que n'hi havia per agressions de metges i bueno, eren grans. Jo mateixa he vist a grups de persones en un hospital dient que no se n'anaven d'allí ni en la policia ni letges i no se van anar. Vull dir que possiblement estem criant un monstru que després d'ací uns anys ens el trobarem, a lo millor és exagerat, però sí que cada volta n'hi ha una capacitat més de denúncia. És el respecte que jo estava dient i forma part d'això. És dir, és que si aneu als hospitals, jo és que vaig molt freqüentment i soc ja un poc expert en el tema, hi ha uns cartells que diuen que el metge és autoritat i que, per tant, si tu agredixes a un metge, te va caure el pèl, perquè no és el mateix agredir a un ciutadà normal que a una autoritat. Remontamos, falta de educación. Claro, és el mateix. No és altra cosa. I després jo sí que volia, perquè se m'ha oblidat, i per a mi és un tema important, perquè d'alguna manera és la responsabilitat del pare, és que no deixen la llibertat a que el xiquet o la xiqueta trie el que realment bo. I a lo millor en aquests casos que no se fiquen d'acord, perquè imagina que un és abogat, vol que el seu fill sigui abogat també, o en el meu cas economista, però economista, històries d'estes. I no han aconseguit fer-ho i estan frustrats perquè haveren sigut potser molt bons en una altra activitat i jo no sé si Ruth ho fa o les empreses tipus Ruth, però estaria bé que digueren una d'orientació professional, que n'hi ha orientació, no és que no n'hi hagi, però és molt endeble, hi hauria que anar... Sí.
Pues li ho preguntaré ara en desembre quan Sí, torne, i se li guarda preguntaré, serà una pregunta que m'apunte. Ahí n'hi ha una pata també que jo crec que és fonamental i possiblement també deuria dinamitzar-se més, que són les AMPAs. Perquè vol dir, jo he estat en la universitat i si he sigut un mal professor, a mi ningú m'ha dit que fas això o que fas l'altre. M'han donat un horari, un temari, i ningú m'ha dit que fas això o l'altre. Per tant, el que no puc dir, no, és que a mi... Vol dir que freqüentment en aquest país tenim una tendència perniciosa i que socava la base de moltes coses, que és tirar-li la culpa sempre a este o a l'altre. A mi ningú polític me va dir no, tens que donar això. A mi, jo no vaig veure mai a un polític allí. N'hi havia professors en tendències polítiques, igual que són tots, però ningú se clavava en el que feies. Jo suposé també que n'hi ha una paraula que haveu vosaltres anomenat que és bàsica, la vocació. I a voltes, quan vas per ahí en un lloc i en l'altre, veus que ha fet d'això la seva professió, igual que un funcionari fa de la funció pública la seva professió, i després és una indolència gran, i això és evident, que no és un professor, és un professional de l'ensenyança, que no és un professor. Perquè si no n'hi ha vocació, igual que un metge, què li pots demanar a un metge que no té vocació de fer això? No sé si tu ahí tens una altra visió o... No, està clar, o sea, que la vocació és bàsica. La vocació fa que tu t'enamores de lo que estàs estudiant. És dir, jo soc de l'opinió que el millor que li pot passar a una persona és que treballi divertint-se. Claro. Que estudie divertint-se, és dir, que llegir un llibre perquè llig algo que a ell li agrada, que li atrau, és dir, estàs clavat en el rotllo i t'agrada, jo què sé, per exemple, fer tratges. Només estàs pensant, només busques que coses de com se fan els tratges, de quina tela tinc que ficar, de no sé què, en fi, és una... I així en totes les professions. Entonces, si tu te divertixes, no tens inconvenient en anar al treball, al contrari, vas a gust, perquè t'ho vas a passar allí bé. Perquè faràs algo que t'encanta, que t'agrada, de lo que tu te sents, veuràs el resultat, i damunt si triomfes, damunt si tens resultats i tot això, i t'ho passes pipa. I entonces, això no és més bon que això. També hi ha que anar en cuidado perquè té que uno saber respetar els horaris de descans, d'estar en la família, etcètera, perquè si te'n passes és... És dir, buscar l'equilibri, i això crec que per a mi és una cosa. Com ho aconseguim això? Doncs això és el sant grial de l'educació. És dir, que la gent pugui ensenyar-se a fer el que a ell li agrada i que a més se divertisca, se ho passe bé, guanyi diners, tinga un estatus de vida raonable, no fa falta que siga Rockefeller ni ningú d'estos, sinó que tinga que s'ha encarregat a la classe mitja, dit siga de pas. En això entrarem la setmana que ve, entrarem en això perquè n'hi ha unes qüestions candents que estan sorgit des de fa 2 o 3 mesos per així i n'hi ha que analitzar-les, però això ho deixarem per l'altre dia. Jo, Enrique, n'hi ha uns conceptes que també me criden cada volta més l'atenció, que són els bullying, la falta de respecte, les agressions, la falta de professionalitat d'alguns professors, i després crec que n'hi ha una diversitat de programes, de continguts escolars, que no sé, que cada volta va cada uno per un puesto i el uno va per los cerros de Úbeda i l'altre va per los cerros de la Vall d'Aran. No sé, tu tot això com ho veus? Bueno, son términos que están totalmente actualizados. Yo creo que es básico, y como estamos centrando esto, un centro como, porque el acudir a un centro como el que dirige Ruth no es que tengas problemas, también es muy básico que tú puedas empezar a educar, a crear esos cimientos de lo que va a ser un futuro, sobre todo que le enseñen a disfrutar estudiando, porque se puede disfrutar estudiando, claro, como bien ha dicho Javier, de manera comedida, es decir, que le guste, que al final llega gente y dice, es que a mí me gusta leer, pero es que a mí me gusta Spiderman. Pues oye,
lee libros de Spiderman. Hay libros con un lenguaje bien, con una buena literatura, y luego cuando empiezan a enamorarse de que estudiando, leyendo y tal, luego ya van subiendo y ya dejará el Spiderman para irse a otros Pérez contenidos. Galdós, Sí. Y de Pérez Galdós pasará a Benjamín Maceda, que también... Ahí, Enrique, ahí te callas. Lo del amor, el libre del amor. Y será cuando empieza la inquietud del amor, que empezará a enamorarse, ¿no? Llega una edad. Correcto. Luego hay unos términos, una serie de cosas como el bullying y todo eso. La verdad es que a mí lo que más me duele, eso muchas veces aparece por dejadez del profesional. Es decir, tenemos muy buenos profesionales, hay muy buenos maestros, pero hemos de reconocer que hay mucha gente en todas las profesiones, pero en este caso que estamos hablando de la educación, que se acomodan. Se hacen funcionarios en el sentido mal de la palabra. Yo he conocido funcionarios de muy buen nivel. Sí, claro, por supuesto. Es que parece que lo marcamos al funcionario como... Bueno, hay una mayoría que es hay indolente. gente que no tiene motivación. Lo que estábamos hablando antes está bien, que si la vocación... La gente tiene que tener motivación, tiene que disfrutar, tiene que irse a casa diciendo, le ha salido mal, no pasa nada. Lo importante es que tenga ganas de mejorar al día siguiente, de hacerlo bien. Eso es la inquietud que deben de tener las personas por superarse, por llegar. Luego, claro, en chiquitos, cuando ya los pilla mayores, están preparados, ¿no? Están preparados para sufrir controversias. Chavales con 6, 7 años que empiecen, esos sí que son los verdaderos bullying, si no lo detectan. Hemos visto suicidios de niños. El otro día salió en televisión de un chaval que tenía cierta obesidad, el día del cumpleaños, fue la mofa de todo el colegio y tal. Eso marca mucho, pero ahí ves que había madera cuando mucha gente le da el apoyo y el chaval agradece, que se siente bien. Sí, pero ¿qué pasa en ese colegio que pasan tantas anormalidades y no hay nadie que dentro del colegio que lo detecte? Porque yo entiendo que la condición es que cada uno somos hijos de un padre y de una madre. Lo que yo digo es, en un centro público que hay, bajo mi punto de vista, una dotación adecuada de profesores y un ratio de alumnos, que son creo que 23 o 24. 25, creo. Yo entiendo que el profesor o los profesores tienen que hacerse cargo de lo que hay allí dentro. Lo que pasa es que ese tipo de situaciones no suelen ocurrir dentro de las aulas, suelen ocurrir en los patios. Bueno, y pero suelen es ocurrir centro, pero es centro también. Eso. Pero sí que es verdad que el profesional, que es curioso y tal, observa, mira, le dedica ese valor extraordinario. Todos en nuestra profesión, Javier, ¿cuánto valor añadido tú le has dado a tu profesión por un cliente, por un interés? Las personas todos tenemos que dar un valor añadido y no es el IVA. Es ese esfuerzo de más que podemos hacer nosotros. Y eso lo tienen que hacer ellos como educadores, porque durante un tiempo de la jornada educativa ellos tienen una cantidad de niños, deben de fijarse. Hay determinadas casuísticas que dice, es que ya lo denunciamos 3 veces. Claro. Entonces, si te lo han dicho ya 3 veces, es que no... quiero decir que te has ausentado. Es que hay a veces que los chavales no transmiten. Él ha dicho que había que tener respeto, educación, el don, pero al mismo tiempo tener complicidad. Yo puedo ser amigo, tío. Sí, diciéndote, don Javier, y tal, y tú marcarme las pautas, pero eso no quita de que ese rato que sales del colegio me dice, me haces la carantoña, me haces es decir, hemos de saber, y todo eso nace, otra vez volvemos al principio, del inicio de la educación, de que tenga unos buenos cimientos, que el chaval tenga confianza. Normalmente malos tratos, tal, siempre es la víctima la que lo denuncia, pero tarde, y a veces ni lo denuncia, es un tercero quien lo dice. Está claro. Ahí hay una cuestión, Xavi, que jo sí que veig que arriba les eleccions, arriba un partit, fa un programa educatiu, després ja quan es comença arriba un altre i ja diu no, tot això i passem al següent programa. Tu, tota aquesta variabilitat,
Què te sembla? Què te pareix? Pues que no és bona per a l'educació de la ciutadania. És així de simple. El que no pot ser és que cada vegada que entre un govern canvie determinades lleis. Tenien que haver un consenso en determinades lleis i anem a veure què té que veure la física o la química o les matemàtiques en la política. És que el problema que tenim així és que els partits han agarrat una ambició de poder tan gran que están invadiendo todas las esferas de la sociedad. Y medidas como aprobemos a todo el mundo y accedamos, ¿eso para qué sirve? ¿Lo ven como votos? ¿Lo ven como qué? Pues no sé, o por dar unos ratios ante Europa de que en España, y cuando llega la hora de la verdad, como bien has dicho, le das a un médico un bisturí y le tiembla la mano y no sabe por dónde tiene que cortar. Pues ahí estem. És que això és el problema. Devia d'haver un consens, és a dir, tenien que haver una determinada temes i devia d'haver també una gent que l'altre dia estava en un reportatge sobre matemàtics. No n'hi ha matemàtics, ne falten un muntó. Ne falten un muntó. I tenen que donar classes de matemàtiques en els col·legis, físics, químics, enginyers i coses així. Pues no. No, però... Per què no n'hi ha matemàtics? Pues molt senzill, té un simple, perquè se n'han passat a la programació, a fer els algoritmes, perquè el secret d'un programa d'Amazon és un algoritme. És a dir, és de l'àrabe, d'alguarismi, que era un matemàtic àrabe molt famós. És que no ve d'ahí. Entonces, veus coses que dius, bueno, i fabricar un matemàtic no se fa de la nit al matí, té que haver una cultura també, cuidar a la gent, veure que les matemàtiques són boniques. Són boniques els números i entretenides. Sí, però a mi me va costar, jo vos dic l'experiència meva personal, jo fins que vaig entrar en la universitat, sobretot els últims cursos en el col·legi on jo vaig estudiar, el metge de matemàtiques era molt roïn, no mos ensenyava. Jo vaig haver un moment que no sabia què feia. Feia una cosa perquè m'havien dit que era així, però no entenia. Per exemple, avui pots entendre perfectament per què serveix una deriva. Doncs és molt simple, n'hi ha un camp que estigui així desordenat i que siguin els bornes i tot això, en una deriva pots calcular la superfície. Si és rectangular, es basa per altura i s'ha acabat. O sigui que la practicitat dels coneixements, per a què són, per a què serveixen, tot això no s'ensenya. ¿Aún se puede utilizar el conocimiento? Y en la universidad yo creo que falta más realidad en la universidad y en los centros escolares. Hoy en día, tú date cuenta de los problemas que ha generado todo el sistema financiero. Hoy en día hay gente que con estudios universitarios no sabe diferenciar una tarjeta de crédito de una de débito. Ahora un chaval de 10 años sabe lo que es un Bizum en el móvil. No sabe qué operativa hay detrás de ella, pero sabe que para pedirle dinero a papá pone pedir dinero, le da y le mandan 10 euros, vale, fenomenal, o mandar dinero, no sabe. Hay dos temas aquí en la educación y ahí eso es básico, porque es muy sociable. La educación vial, Javier, yo creo que es una de las grandes carencias que tiene la educación en España, y una educación real financiera. Hoy en día es básico, es decir, que la gente te diga que no sabe lo que es el Euribor, de dónde sale el Euribor, qué es una hipoteca, para qué es la hipoteca, me refiero. Eso debería salir en una determinada edad, hay que empezarlo a enseñar. Acaban la carrera. Las consecuencias de hipotecar tu casa, claro, y que después no la puedes pagar y lo que te va a pasar no sabes. ¿Qué va a pasar? Y dice, no, pierdo la casa. No te has fijado que no solamente tú das en garantía tu casa y también respondes con tu garantía personal. Claro. Entonces, dando la casa solamente, no, lo que me falte te voy a embargar seguramente tus saberes o te voy a embargar tus ahorros. Eso es una teoría del día a día. Esto no hay que ir mucho más arriba. Es decir, la educación vial, que la gente salimos por la calle. La educación vial es básica. Hoy en día, con los patinetes eléctricos, cada día esto va increciendo. Yo estuve la semana pasada en París y hubo un momento que en los Campos Elíseos, si no pasaron como 70 o 80 en 2 o 3 minutos, 70 o 80 patinetes y unos 50 o 60 bicicletas, no pasó nadie. En un momento determinado, en 3 o 4 minutos. Sí, la educación es fundamental. Porque es que forma part de l'educació per a la vida, claro, preparar-se per a la vida. Ahí n'hi ha una primera, anant a l'inici, al principi, a la gènesis,
n'hi ha una divisió de centres. Estan els públics, estan els concertats i estan els privats. Per tu és la divisió... És que això no és una qüestió menor, això és una qüestió que ara es comença la competència efectiva, perquè ja no n'hi ha xiquets per tots. I d'ací 10 anys n'hi haurà molt menys, perquè ara ja està la piràmide, que tu saps. Sí, bueno, això és el que ens diuen. La piràmide està clara, la piràmide només tens que estar en l'INE, Institut Nacional d'Estadística, i la veus que fa aixina, que ha fet com si fos una de piques. El símbol d'una de piques d'una carta de pòquer. És evident que entrem en la competència entre centres. Per a tu, vol dir, quin anàlisi pots fer d'esta situació? Pues n'hi ha diversos... Jo crec que així en Espanya és que estem molt tontos o no sé què passa. Però és molt senzill. No, que retrasar, no tontos, hombre. Bueno, tontos en el sentit de lo que te vaig a dir. És dir, que no fa falta que s'esforcem, l'únic que hi ha que veure és que n'hi ha per al mercat i copiar-ho. Igual que van fer els japonesos o han fet els xinos per eixir endavant i d'ahir veus les economies d'un altre país. Xina fa no res, era un problema, un desastre. Se hicieron la muralla china para que no les copiaran, para que tal, y cuando se asomaron vieron que fuera estaban mucho más adelantados que ellos. Pues entonces lo que hi ha que fer és agarrar aquest sistema. Per exemple, el finlandès és el que en aquests moments està donant més prestigi. Què han fet els finlandesos? Pues tots a la mateixa escola, des de rics i pobres. I entonces els rics ja se preocupen de que aquest col·legi sigui molt bo per als seus fills. Però així, uno té diners, l'envia a un col·legi privat superguai, que té de no sé què i no sé quantos, y al final es que se nota. Pero también es verdad que el profesional es el que le va a dar el caché al colegio. Sí, pero... yo, por ejemplo, parece que los funcionarios, antes lo hemos dicho, los colegios públicos, hay colegios públicos donde el profesorado es joven, tiene inquietudes y marcan una calidad de enseñanza muy buena. A mí me han gustado los colegios privados creados con cooperativas. Sí, aquí sí tenemos un caso. El profesorado es el que lo hace bueno. Ya se encargará que el alumno. Y ahora en este momento, donde no hay, más motivo que nunca. Es decir, si tú quieres que la gente, y que sean concertados, es decir, más que privados concertados, a mí deberían ser todos concertados. Implicación del profesorado, totalmente. Ahí n'hi ha una qüestió, perquè el temps ja mos acasa, que jo vinc de la, sabeu, de la comunitat de Castella i León, i sí que és cert que tots els anys la comunitat de Castella i León se desmarca, però de lluny, de totes les demés, en quant a nivell educatiu. I sí que seria bo saber què fan ells també, el que tu estàs dient de la gent... Sí, jo no dic que m'ha vingut al cap Finlàndia, però si en Castella i Lleó fan bé, doncs mirar-ho. Claro, però si és que sistemàticament estan traient un nivell educatiu molt més alt que la resta de comunitats, serà que alguna cosa estan fent i hi hauria que també que copiar-nos dins de casa també, a banda de mirar el model que tu estaves comentant, que és evident que n'hi hauria que... I si és a nivell europeu és el més... Bueno, deixem això així, tornarem en este tema en una altra ocasió perquè el temps se mos ha acabat. Gràcies a tots i a totes per la vostra atenció, gràcies Enrique, moltes gràcies Xavi, i la setmana que ve tornarem a veure'ns. Que tingueu bona nit i que el cap de setmana siga feliç. Gràcies, adeu.